En les teves telesèries i en les teves cançons es nota un intent de canviar moltes coses. Per què? Aquesta cosa és el machisme. Aquesta cosa precisament és machisme. Perquè machisme és una cosa que afecta les dones, l'home, nens, nenes, tota la societat en general. Estic en contra dels valors que promove el meu lucha contra el machisme. I també he sigut una de les víctimes. Sí.